Una. Benvinguts a un altre episodi de Romanès Express. Com ja vos vaig avançar la setmana passada, avui parlarem un poc més dels números, del verb avea i d'altres coses interessants. L'última vegada vam aprendre a comptar fins a 100, que com probablement recordareu es diu osuta. Però què passa si volem anar més lluny i parlar de números més grans? Si sabem comptar fins a 10 i que el plural de suta és sute, fer això ens resultarà molt fàcil. Fixem-nos. 200 són 2 sute. 300, 3 sute. 400, 4 sute. 500, 5 sute. I així successivament fins que arribem a 1000, que es diu omie. 2000 es diu doami. 3000, treimi. 4000, patrumi. 10000, zechemi. 100000, osute de mi. I així fins que arribem a 1 milió, que vol dir 1 milió. De moment crec que ja coneixeu suficients números, però abans de continuar parlant d'altres aspectes, podríem veure algunes frases en què l'ús dels números sigui necessari. Imagineu-vos que estem fent la compra i necessitem preguntar pel preu d'un producte. Com podem fer-ho? Doncs podríem preguntar «quant costa?», que com haureu endevinat vol dir «quant costa?». Un exemple, «quant costa puïna?», que es tradueix per «quant costa el pa?». Una possible contestació seria «puïna costa patrulei». Un altre cas en què podríem necessitar fer ús dels números és quan parlem de l'edat. Com podem preguntar-li a algú per la seva edat? Ho farem utilitzant un verb que ja coneixeu, el verb avea. Podem dir quants anys ai, que vol dir quants anys tens, o ce vârstă ai, que vol dir quina edat tens. Algunes possibles contestacions serien, per exemple, am 25 de any o am 60 de any. No és molt complicat, veritat? De fet, a més de saber dir com ens diuen i d'on venim, ara podem presentar-nos de manera més completa i dir també quina és la nostra edat, si volem. Per exemple, Buna, sunt Olimpia, sunt Romanca și am 23 de any. Și tu? Per últim, un altre tema del qual m'agradaria parlar avui és el de la família. Família, en romanès es diu familie, i familiars, rude. Alguns membres familiars podrien ser mama, és a dir, la mare, tatăl, el pare, soția, l'esposa, soțul, el marit, fica, la filla, fiul, el fill, sora, la germana, fratele, el germà, bunica, l'àvia, bunicul, l'avi, matuixa, la tia i unquiul, l'oncle. Molt bé, això és tot per avui. Si vos ha agradat aquest vídeo, no vos perdeu el de la setmana que ve. Fins aleshores, l'arrivederci.